Una de les modalitats esportives més reconfortants i que més de moda estan hores d'ara és el Tai Chi. I aquesta modalitat esportiva es pot practicar així a Moncofa els dijous i els dimarts de 6:30 a 7:30 a ser polifuncional. La classe la dona el bé conegut nostre Pau Calatayud. Com estem? Molt bé, Jorge. Contamos un poquet en què consisteix aquest tipus de classes. Bueno, pues así será, es una clase oberta, pot vindre qualsevol tipus de persona, independentment de l'edat, del sexe, i la principalitat és tirar del grup, és a dir, formar un grup nombrós i intentar tirar d'aquest grup avant. En que abans, pues claro, si ja se claven les classes molt avant, pues ja n'hi ha que agarrar la persona i separar del grup i ficar-la pues, en treball individual. Molt bé. Pel que fa al Tai Chi en si mateix, quin tipus de beneficis té per a la gent que ho practica? Pues el benefici principal del Tai Chi és el reforçament del sistema immunològic, a banda de la millora d'elasticitat, flexibilitat, coordinació, memòria, en fi, tot per a la salut. La gent vos conta després les seues experiències i vos diuen que es millora molt la salut, no? Sí, n'hi ha persones que sí que no s'ho conta, sí. Home, nosaltres també intentem preguntar-ho perquè nosaltres se basem en la nostra experiència personal, però si les altres persones no s'ho conten, entonces, claro, una persona que tinga una osteoporosis avançada, pues a no ser que te diga que li va bé, pues tu realment ho saps. O la persona que té la tensió alta i va fent Tai Chi, poquet a poquet se li va estabilitzant la tensió i li va baixant una miqueta. O ja la persona que té una salut molt roïn, que enferma de no res, agarra virus de l'estómago, constipats a 2x3 i poquet a poquet va tenint una millora de salut. En fi, és important per a la longevitat, per allargar la vida i tenir una qualitat de vida bona. O sigui que hi ha col·lectius de persones que els ve especialment bé, no? Sí, per supost. Tot i que tot el món se pot apuntar. Molt bé, millor ben dit, la persona molt sana pràcticament no fa molt de cas d'aquestes activitats i si les persones que ho necessiten són les que més se beneficien i al tant també són les que més se queden atrapades per l'activitat. Les altres persones diran que senten menys. Claro, la persona que se sent mal o regular pues, acaba sentint-se bé o inclús molt bé, però la que se sent bé pues, és molt difícil que això ho trobi així, a lo millor. ¿Vale? De totes maneres, una persona amb una salut encomiable pues, també és recomanable perquè la seva qualitat de vida va a seguir augmentant. I pel que fa a les classes, una sessió com la d'avui, per exemple, una sessió convencional, com les estructures? Com comences, què fas? Pues comencem fent un treball en grup, fem uns xicotes passos que tenen un treball diferent i després fem un altre treball que és ja una miqueta més llarg. És dir, així no sols se podia practicar Tai Chi, sinó si qualsevol persona dels practicants volguérem agarrar formació, el que és dir formar-se com a monitors, com a cinturons negres i el dia de demà trauràs unes classes per ahí i pues, en fi, anar formant a persones, pues, senzillament així podrien formar-se, anar formant-se. Precisament és el teu cas, perquè tu eres professor, eres monitor, dones classe en Almenara, dones classe en Moncofa, però també competixes, i hi ha competicions a nivell nacional i internacional, i tu has guanyat prou guardons. Com està la teva carrera des d'ara en aquest aspecte? Pues bueno, fa 2 anys vaig treure un campionat d'Europa, l'any passat vaig aconseguir un subcampionat d'Espanya, però la satisfacció personal, l'orgull personal ve per una alumna que ha aconseguit una medalla de bronce en un campionat d'Espanya. Entonces, pues claro, y es una chica que está formándose soles en clases públiques, o sea, es decir, jo vaig començar a formar-me en classes privades, elles així estan formant-se la gent en classes públiques, o sea, vull dir jo que si compares la qualitat, avui per avui no n'hi ha massa diferència. Antes sí que n'hi havia gent que en les classes públiques no donava molta qualitat a l'hora de formar la gent. Tot això, igual que el Wushu, tot això ve per la Federació de Judo, o sea, és tot emparat per el Consell Superior de Deports, o sea, són campionats importants i títols oficials. Són modalitats esportives que abans eren més elitistes i que ara és d'ara, com s'han ficat de moda, qualsevol el pot practicar. Sí, qualsevol el pot practicar i a la vegada també són esports minoritaris. Avui per avui tu bé sabràs que copa la vida quotidiana el fútbol, y a banda del fútbol pues en que abans està ciclisme o bàsquet, però que del fútbol copa, entonces claro, la majoria de gent jove pues està molt volcant el fútbol, treure-los del fútbol pues és molt complicat.
De qualsevol manera, si te fiques, si mires enrere fa 20 anys, menys encara, o sigui que a poc se va situant i va trobant el seu lloc, no? Sí, fa 20 anys enrere, molt menys encara, molt menys practicants, i poquet a poquet anem a agarrar un lloc en el que és una de les disciplines que potser pues, que són molt minoritàries, com a deport, no com a pràctica, perquè com a pràctica sí que pues, en les platges se sol donar com a activitat per al turisme, potser trobes grups numerosos de 50, 60, inclús potser 70 persones fent l'activitat, però aquestes persones no volen saber res d'una competició. Entonces ahí és on hi ha la diferència. En el futbol sí, n'hi ha que enfrontar-se contra un altre, quan més m'enfronte més divertit m'ho passe. Així no, així molta gent el que busca és pues això, l'estabilitat en un mateixa, encontrar-se en el lloc personal i la seva harmonia i d'ahir que no molesten molt més. Ja que comentaves tu el tema del futbol, d'altres esports que són més, diguem, l'esport rei, no? Esports més majoritaris, el tai chi ha trobat el seu lloc sobretot en el sector més femení, no? Si hi ha sectors que tradicionalment eren més masculins, més propis d'homes, aquests esports, diguem, que segons la seva naturalesa han fet que el sector femení s'hagi fet més d'ells. Sí, se recomana molt per a les dones, perquè es va molt bé per a tots els òrgans de les dones, i també la dona té un punt en concret, que és la sensibilitat. Són activitats que van a augmentar la sensibilitat de la persona. La dona ja de per si ja té més sensibilitat que l'home. Entonces, claro, a l'home l'ha de despertar certa sensibilitat. Sí que és de veres també que la majoria de mestres o grans mestres són mestres, no són dones. ¿Vale? Quan és a lo contrari, les dones, sin embargo, són més practicants, però són més reacis a presentar-se a exàmens i inclús a agarrar aquesta responsabilitat d'ensenyament. I els homes no, els homes agarren la responsabilitat, tiren endavant i intenten donar el millor de si per a tots. Temps al temps també, Sí, temps al temps perquè avui per avui n'hi ha grandíssimes mestres. Jo tinc moltes companyeres que són unes excel·lents mestres. Molt bé, Pau, moltes gràcies. I no res, moltes gràcies per estar amb nosaltres i volies comentar alguna cosa? Moltes gràcies a vosaltres per estar per així. Ja ho saben, si volen practicar aquest tipus d'esports, així és dimarts i dijous de 6:30 a 7:30 al pavelló polifuncional de Moncofa.